A partir de les enquestes fetes i les consultes recollides al Servei de Joventut, el Consell Comarcal va detectar l'interès dels joves per saber els recursos que la Unió Europea els ofereix per qüestions de feina, formació o a nivell de voluntariat. A partir d'aquí, es va començar a treballar en un projecte per donar resposta a aquestes peticions, i les xerrades als instituts van ser una de les primeres accions a emprendre. Vam començar a parlar amb el Centre Europa Direct, que ve a ser una oficina d'informació que hi ha a la UDG a Girona, de la Comissió Europea. Llavors vam fer un conveni al Consell Comarcal de la Garrotxa amb Europa Direct, i ells són els que ens aporten una mica els experts o la gent que coneix bé aquest tema per poder fer els recursos educatius a l'aula. En el que portem de curs, la xerrada Unió Europea de la Joventut ja s'ha portat a dos centres educatius. L'últim, l'Institut Bosch de la Coma. Els seus alumnes han pogut aprofundir en la història de la Unió Europea i les seves institucions. Què significa ser ciutadà europeu i quines eines tenen els joves al seu abast? Dintre de una de les unitats formatives que faig, com que hem de tractar tota l'administració, toca fer l'administració europea. Llavors, a través de l'IME, ens arriben al principi de curs normalment totes les activitats que es fan. Llavors, bé, buscant, doncs, vaig trobar que hi havia aquesta de la Unió Europea com a xerrada, i llavors em va semblar interessant, doncs, que algú més expert, doncs, vingués a fer una xerrada amb els alumnes. Bueno, jo crec que és molt interessant veure com cada vegada aquestes xerrades els joves són molt més interactius, participatius. També està plantejada la xerrada perquè pugui ser amb diàleg i amb debat amb els joves. I jo penso que em sorprèn molt que primer costa una miqueta, però a la que s'animen realment tenen arguments, tenen idees, saben el que volen i veuen Europa com una eina que, bueno, que ells també hi volen participar, la volen millorar, hi ha coses que no els agraden. Penso que a vegades tenen raó, a vegades per desconeixement, però penso que és molt important el que es parli d'Europa i que quan inclús a vegades la fan seva perquè critiquen coses que pensen que podrien millorar, és perquè hi creuen el projecte. I per tant, en el moment que tu creus en un projecte, quan critiques constructivament, és perquè t'interessa, no?, el que passa a la Unió Europea. És la segona xerrada que es fa a nivell de comarca a l'Institut Bosch de la Coma. Estem molt contents, no? Hi ha hagut una participació de 127 alumnes a nivell de comarca, i com veieu, les inquietuds dels nostres joves garrotxins, doncs, passen, doncs, per Europa. Doncs, des dels serveis del Consell Comarcal de Joventut, el que mirem és donar-los resposta amb aquestes inquietuds. Estem contents de la manera que s'ha respost. Vull dir, seguirem estant al seu costat d'aquests joves garrotxins, doncs, a més en el moment actual que estem passant, no? El recurs educatiu sobre la Unió Europea és un dels projectes que forma part del conveni de col·laboració que el Consell Comarcal té signat amb el Centre Europe Direct de la Universitat de Girona. Amb l'objectiu d'organitzar activitats que ajudin a difondre i donar a conèixer la Unió Europea entre els ciutadans, també es treballa en altres línies d'actuació. Des del Servei de Joventut del Consell Comarcal som punt d'enviament del programa de Servei de Voluntariat Europeu, que són projectes de voluntaris a nivell de tota Europa, i nosaltres fem d'entitat d'enviament. Llavors sí que els podem ajudar a buscar les entitats on poden anar i a tramitar tot el procés. I a part també hem sol·licitat ser punt d'informació Eurodesk, que seria un punt d'informació juvenil amb temes relacionats amb tots els programes europeus, on els hi podríem facilitar tots els tràmits i el coneixement de tots aquests programes. Per a més informació, es pot consultar la pàgina web www.garrotxajove.cat.